Quina és la millor opció de general que pots comprar ara mateix? T'ho resolc en menys de 5 minuts. En la posició número 5 tenim Sacru. Gumes a 20 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5 i 35 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy buena calidad, justo lo que buscava tenia ganes d'entrenar en casa sin llanat todo de trastos Y. Estas bandes m'avini soy entrenador personal Y. Tango que de sí que són unes bandes d'una qualitat excel·lenta, perfectes per a entrenar en casa. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim goma elàstiques a 17 euros amb 92 cèntims. Amb una valoració de 4 de juny sobre 5 i 153 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Para poner-se catxes d'un dia a otro XD. No, es broma. Son muy útiles para el día que no puedas ir al GYMY mantenerme muy útiles si como mi madre entrenáis en casa Y necessitáis varias gomes para hacer los ejercicios. Se poden adaptada. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim Push-Up a 36 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 i 446 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. El producto llegó al día estipulado, tú debías pronto para dar una opinión, pero todo ha llegado perfectamente embalado y son buenos materiales. Lo veu muy. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Fuki Gumes a 17 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 i 779 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy buen producto. Bandes flexibles Y resistentes. Puedes combinarlas Y, jugar así con diferentes resistencias. Són perfecto para relajar los músculos. Si quieres sacar músculo necessites juntar les cintes en un mismo punto para de más. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Prosursafit Deep a 53 euros amb 64 cèntims. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5 i 6.803 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy buenas paralelas, mido gener del 85 MTS, peso 90 kg Y van perfectes, cero tambaleu, són muy estables Y còmodes, tiene 2 ni firma Y resistente muy buen producto. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 de general. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.